Els museus catalans conserven a les seves col·leccions un nombre indeterminat encara d'obres que provenen del franquisme, obres que la Generalitat Republicana havia salvaguardat durant la Guerra Civil i que amb l'arribada del franquisme no van ser retornades als seus propietaris i van quedar dipositades en aquests museus. Gairebé tots els museus que existien o que són hereus d'un museu que va existir durant els anys 30-40 contenen avui en la seva col·lecció obres d'aquesta procedència. Els lectors trobaran en aquest llibre un conjunt d'estudis que expliquen tres fases diferents vinculades a tot el tema de la destrucció, salvaguarda, desviaments que va haver-hi arran de la Guerra Civil amb el patrimoni cultural aquí a Catalunya. També hi ha aportacions d'Espanya i fins i tot internacionals d'Itàlia o de França.